Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Bon dia, benvinguts a tots i a totes a un nou programa de Retuit Ràdio. Aquest dimecres, com sempre, comptem amb la participació de diferents centres educatius de la nostra localitat. De primer tenim el plaer de presentar-vos al Col·legi Àngel Esteban, continuem amb el Centre Integrat Públic de Formació Professional, després amb el Col·legi Mestre Eduardo Martínez Ródenas i per últim amb la col·laboració de l'Institut La Salle. És el torn de l'alumnat més menut de primària del Col·legi Àngel Esteban. En primer, s'han convertit en uns autèntics poetes i a continuació es recitaran una part del poema que han creat conjuntament i que parla de com estan vivint aquesta situació. Per altra banda, l'alumnat de segon ens oferirà uns divertits poemes de Glòria Fuertes. Des que el virus ha arribat i a casa ens han tancat, estic molt enfadat. Tancats a casa estarem, però tots junts ho superarem. A l'escola n'anirem i els companys enyorarem. Una vacuna volem crear per a la població curar. Al col·le vull tornar per veure a la senyor Blanca i estudiar. Molt grans ens farem quan al col·le tornarem. Quan veguen els meus amics, tot serà molt bonic. Traurem tots una bona sonrisa i tot passarà. I serà una història més que contar. El Covid-19 mos té tancats. Tot el món està parat. Amb el coronavirus a casa em vaig quedar. Faig exercici perquè asseguda no puc estar. Aquí tots confinats estem mentre tots els deures fem. Pel coronavirus ens quedem a casa i de xocolata mengem una mica massa. Desitjo veure els meus amics i fer-les una forta abraçada. Agafar els meus patins i fer una gran passejada. Però de casa no sortiràs i el virus no agafaràs. Poema de Glòria Fuertes. Los lobos en el monte, los pollitos en el corral, los peces en el agua, los barcos en el mar. Ya todo está en su sitio, ya todo en su lugar. Los niños en la escuela y los patos a volar. Abeja, insecto alado muy salado y muy dulce porque hace miel. Solo come flores y después la abeja se aleja. ¡Que lo pase bien! En mi cara redondita tengo ojos y nariz. Y también una boquita para hablar y para reír. Con los ojos veo todo. Con la nariz hago achís. Con mi boca como palomitas de maíz. ¡Kikiriki! ¡Estoy aquí!, decía el gallo colibrí. El gallo colibrí era pelirrojo y era su traje de hermoso plumaje. ¡Kikiriki! Levántate, campesino, que ya está el sol de camino. ¡Kikiriki! Levántate, labrador, despierta con alegría que viene el día. ¡Kikiriki! Niños del pueblo, despertar con el ole, que os esperan en el cole. El pueblo no necesita reloj, le vale el gallo despertador. No a la tristeza, no al dolor, no a la pereza, no a la usura, no a la envidia, no a la incultura, no a la violencia, no a la injusticia, no a la guerra. ¡Sí a la paz! ¡Sí a la alegría! ¡Sí a la amistad!
Hola, soc Irta i soc una alumna del cicle d'Artista Faller i Construcció d'Escenografies del Centre Integrat Públic de Formació Professional de Benicarló i m'agradaria contar algunes curiositats del món de les falles i de l'escenografia, dos mons diferents que es van donar la mà fa molt de temps. Quan parlem dels artistes fallers, a tots se'n ve al cap eixos monuments que omplin els nostres carrers del 15 al 19 de març. Bé, normalment, perquè ja sabem tot el que ha passat enguany amb les falles i la pandèmia que tenim damunt. Però, com us anava dient, els artistes fallers som els encarregats de la realització d'eixes falles, uns monuments de suro, fusta i cartó que es cremen el 19 de març. El que potser no sabeu és que moltes d'eixes pel·lícules que heu vist a la tele i aquestes antigues superproduccions de Hollywood estan molt relacionades amb el nostre treball. Una falla no és ni més ni menys que la realització d'un treball artístic, un treball que va des d'un dibuix en un paper a les figures que veiem als nostres carrers. Això també ho sabien les productores de cinema nacionals i internacionals. Per això és que el món del cinema i de les falles es va conèixer i va començar un camí junts. Encara que menys que abans, compartim avui en dia i que hem construït des de xicotets elements fins a decorats sencers. Decorats que avui en dia es poden veure fins i tot en aquestes superproduccions nord-americanes. A més, dels treballs esporàdics que hem fet i fem alguns artistes fallers en el camp de l'espectacle, hi ha escenògrafs i decoradors que van començar construint falles. Entre les produccions on han treballat aquests professionals vinculats a la festa fallera, en trobem moltes d'espanyoles entre les dècades dels 30 i dels 70. Per exemple, Un caballero andaluz, al 1954, Lola la Piconera, al 1952, La Leona de Castilla, al 1951 i Agustina de Aragón, al 1950, on Francisco Prósper, que va treballar al taller de Regino Mas i després va passar al Departament de Decorats de Cifesa, on va realitzar tots estos escenaris. En els 80, aquest mateix artista va treballar en dues comèdies, en Nacional Tercero, en 1982, com a coordinació de construcció, i en La Bíblia en pasta, el 1984, en la realització del fòrum. Tant li va agradar el cinema que es va atrevir fins i tot a ser guionista, tècnic d'efectes especials, director, actor i productor. Un altre artista que es va passar a les falles al cinema va ser Francisco Canet. Va començar la seva carrera en l'espectacle en els estudis CEA, un dels més importants de Madrid fins als anys 60. L'església de la pel·lícula de Berlanga, Bienvenido Mr. Marshall, al 1952, que era falsa, va ser obra d'ell. Canet va treballar en més de 50 pel·lícules com a decorador, encara que també en va ser director de 6 i dissenyador de producció en 13. La vinculació dels artistes de la festa amb el cinema espanyol continua en temps recents. Per exemple, el taller de fet d'encàrrec de Marisa Falcó i Paco Pellicer, que ha plantat nombroses falles en el mític barri del Carmen de València, ha realitzat decorats de la pel·lícula Los vecinos de abajo, 1990, i del curtmetratge El sueño del lobo, el 1993, entre d'altres cintes. També el nostre professor Ximo Foix ha realitzat treballs amb Iciar Bollaín en La boda de Rosa i en la pel·lícula La inocencia perdida, a més de participar en 8 curtmetratges i 2 vídeos musicals per a artistes com Robe Iniesta d'Extremoduro. La presència d'artistes fallers és també internacional. Nombroses produccions estrangeres rodades a Espanya han tingut decorats realitzats per ells, com la pel·lícula italiana Los amantes de Verona, el 1964, i la italiana Gringo, el 1963. Totes dues amb decorats de l'esmentat Canet, qui per cert va treballar en la majoria dels spaghetti western rodats a Almeria. Per la seva part, Francisco Prósper va construir els decorats de bona part de les pel·lícules estadounidenses rodades a Espanya, algunes tan conegudes com Sos Pacífico, al 1959, i El Cid Campeador, al 1961. També col·laborà en Lawrence d'Aràbia, al 1962, on, a més, els camells de cartopedra i altres elements decoratius els van construir els artistes fallers Salvador de Bon i Vicente Luna. Prósper i Luna també van participar en els grandiosos decorats construïts a Madrid per a 55 dies en Pequín, al 1963, on també van tindre cabuda treballs de Regino Mas i Juan Huerta. En una altra superproducció de Samuel Bronston, La caiguda de l'Imperi Romà, el 1964, trobem estàtues de Regino Mas, Luna i de Bon.
mentre que part del món gegant de Gulliver, 1960, és obra de Devon. També, Doctor Zhivago, al 1965, va tindre el seu toc d'artista faller amb obres de l'artista Ricardo Rubert. Pero frenar, no ves glòries a Espanya. Fins ací arriba la nostra col·laboració. Espero que us hagi agradat aquest espai i esperem que si teniu també algun tipus d'interès en el món artístic, acudiu al nostre centre per qualsevol tipus de dubte i fins i tot per apuntar-vos per al curs que ve. Una salutació! Cantis de amor en este pau. No ves glòries a Espanya, cosa la veu, seu has vingat. Els xiquets i xiquetes de 3 anys de l'Eduardo Martínez Rodenas vos diran què és allò que més els agrada de l'escola i els de 4 i 5 anys tenen preparar una bonica sorpresa. Vos agradarà segur. Als xiquets de 3 anys mos agrada anar al col·le perquè m'encanta fer fitxes. Lo que més m'agrada del col·le és jugar al pati. Maje, lo que més m'agrada de l'escola és pintar. Lo que més m'agrada del col·le és la pantalla enana. Hola, soc Anoma i el que més m'agrada de l'escola és jugar. El que més m'agrada de l'escola són els amics i la professora i dibujo. El que més m'agrada de l'escola és els xiquets, els companys. El que més m'agrada del col·le és aprender i jugar. M'agrada Noemi que m'expliqui contes. Noemi que m'expliqui números i lletres, i poemes, i pinto. Jugo amb els companys. El que m'agrada a l'escola és pintar. El que més m'agrada de l'escola és el pati, perquè podem jugar. Podem fijar en els povals, podem fijar perles als povals. A mi m'agrada ir a cole porque hay muchos amigos y amigas. Lo que més m'agrada de l'escola són les faenetes i els juguets. Els xiquets de 4 i 5 anys del Rodenas anem a contar-vos unes endivinalles. A la terra n'hi ha una, a la lluna n'hi ha una, però al cel ninguna. Quina lletra soc? La A. Soc un animal molt gran. Menja foc i menja fulles. Tinc el coll molt llarg. El meu cos és i taques. I m'ador. Qui soc? Una jirafa. Si digo que tengo tinta, no es de escribir. Tengo muchas patas. Adivina quién soy. Di. Un pulpo. Bon dia, em dic Carlos Sorlino Boa i sóc estudiant de segon d'ESO al Col·legi La Salle de Benicarló. Una de les coses que més trobo a faltar en aquest confinament
han sigut els assajos a la banda de música de Benicarló. Potser hi ha molts d'oients que coneixen bé què significa pertànyer a una banda, però per a aquells que no ho saben intentaré explicar-los-ho en breus minuts. La banda de Benicarló consta de 2 seccions en funció de l'edat i del coneixement musical. En primer lloc, es comença formant part de la banda juvenil i, quan el director de la banda considera que ja estàs format, et proposa passar a formar part de la banda gran. Personalment, vaig tindre l'honor d'entrar a la banda per la celebració de Santa Cecília de l'any 2018. Com acabo de dir, pertànyer a la banda és un honor, però és necessari saber que també comporta algunes obligacions. La banda juvenil tenim un assaig setmanal tots els dissabtes pel matí a les 12. La banda gran té un assaig general tots els divendres de nit que, de vegades, Pablo, el director, fa durar fins que ensisca bé la peça. Afegit a aquest assaig general, tenim un segon assaig parcial per a cada secció instrumental. En total, els joves que pertanyem a les 2 bandes tenim un mínim de 3 assajos setmanals. La banda de Benicarló té al voltant de 130 músics amb una mitjana d'edat de 24 anys i que podem agrupar en diferents seccions instrumentals: corda, vent metall, vent fusta i percussió. A part dels assajos, les activitats de la banda al llarg de l'any les podem classificar en 2 tipus: els concerts i els passacarrers. Els concerts fixos més importants són concert de Santa Cecília, concert de la nit de Sant Bartomeu, el concert de solistes i el concert audiovisual de música de cinema. Pel que fa als passacarrers, podem destacar la participació de la banda en molts actes, fallers i, per supost, en quasi totes les processons de Setmana Santa. A tot això, hi ha que afegir la participació de la banda en concursos autonòmics i nacionals i intercanvis amb altres bandes de música. Com podem veure, la banda representa un valor cultural enorme per al nostre poble. La veritat és que no sé quan podrem tornar als assajos habituals, ja que, com he dit, som al voltant de 130 músics en un espai molt reduït, on és molt difícil guardar les distàncies i les mesures de seguretat. De ganes en tenim moltes. Hem començat la locució amb el passadoble compost pel nostre director Pablo Anglès i dedicat a la seva filla Pilar Anglès. I ara vos deixo amb el passadoble Benicarló de José Ramón Arnau Añó. Moltes gràcies i esperem que puguem tornar a sentir la nostra banda dintre de poc. I bé, així donem per finalitzat el programa del dimecres. Espero que us hagi agradat moltíssim i ens escoltem el pròxim divendres. Adeu! Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.